Quart vídeo. Ara farem amb la música. Cantem tots i piquem, va. Cantem tots, la vaca del pastor, oida. Cantem tots, la vaca del pastor. Així, molt bé. Doncs fem la primera estrofa i la tornada. Estic aquí a punt. No sabeu pas la cançó de la vaca del pastor, Hey! Cantem tots, la vaca del pastor, oida. Cantem tots, la vaca del pastor. Doncs ara seguirem amb la segona estrofa. Diu, i la Pasqua va arribar, i la vaca s'engreixà, Hey! I tornem a fer la tornada, sí? Diu, i la Pasqua va arribar, Tornem-hi. I la Pasqua va arribar, Ara amb la música. I la Pasqua va arribar, I ara dirà, i la vaca s'engreixà. Veieu, està aquí menjant i va engreixant. I la vaca s'engreixà. La vaca s'engreixà. I amb la música diria així. I la vaca s'engreixà. Mira que gran que s'ha fet. S'ha engreixat molt. I amb la música sonarà d'aquesta manera. I la Pasqua va arribar, i la vaca s'engreixà, Hey! Cantem tots, la vaca del pastor, oida. Cantem tots, la vaca del pastor. Seguirem. Iuhu, adeu,